Silenci, sent el silenci, un silenci que demana presència, íntima connexió conscient entre el cor i la ment, que es desconnecta en absència de regulació, obediència instintiva, sobreestimulació del nervi vagal, conseqüència del cronificat soroll basal, constant sinapsi entre neurones amb risc d'inflamació, activació límbica, acceleració, inèrcia.
Silenci. Veu el silenci. Un silenci que és també freqüència. Funció dona que es pot quantificar. Fluctuacions que ballen cançons, amb moviments oscil·lants, coherents en aparença. N'hi ha que parlen en llenguatge de la por, del rancor i de l'enveja. D'altres són confoses, prudents i distants. Les més lentes parlen d'amor, com no haurien de parlar d'amor aquestes. Silenci. Escolta el silenci. Un silenci que necessitem amb urgència, que apareix quan decidim la vida aturar, dir prou, fins aquí, i tot i així voler reaprendre el camí, amb calma, amb atenció, descobrint una col·lecció de miralls, amb mirades que ens retornen l'emoció, dins d'un concert de veus inconexes, on només una és la teva, és la meva, és la nostra, i just aquí, el silenci.
What did you ask me? I don't remember.